Bé, bon dia a tothom. Comencem, tenim una mica justos de temps. En tot cas, deixeu-me fer un agraïment, en primer lloc, abans que marxin el Sergi i el Guillem, per tots aquests anys de feina, tota aquesta constància, tot aquest input al projecte de bases naturalitzades, i sobretot una cosa molt important per compartir amb nosaltres el coneixement. Val? Per tant, moltes gràcies, Sergi i Guillem. Doncs, a mi m'agradaria començar amb unes notes mai més simpàtiques que ja l'he sentit, parlant de les dues espècies d'amfibis que tenim presents a les bases de la ciutat de Barcelona. I per tant, també penso que seria curiós, quan interessant, doncs, sentir el seu cant. D'acord? I així anem també reconeixement de les espècies. Aquest té una petita trampa que ara us ho explicaré. Són projectes molt interessants, amb un discurs pedagògic brutal, i
per tant que ha permès fer seguiment als alumnes i totes les experiències en aquest sentit són molt positives. En quant a parcs públics, doncs tenim 43 vasos naturalitzats, repartits en 8 parcs de la ciutat de Barcelona, i com han sortit ja, doncs, la nostra joia de la corona és el Vivé de Tres Pins, no?, que actua com a centre neuràlgic de tot el projecte. A partir d'aquí, ho explicarem una mica més endavant, doncs repartim vegetació aquàtica a la resta de la ciutat, de bases de la ciutat, ja sigui naturalitzades o no naturalitzades. És veritat que estem parlant, diguéssim, potser d'un grau de naturalització màxima, no?, amb el màxim exponent dels amfibis, però és cert també que la ciutat, i en aquest sentit hi hem de treballar, admet graus de naturalització intermitjos. És a dir, podem passar d'una bassa clorada químicament a una bassa naturalitzada amb un grau màxim de naturalització, però entre aquests dos extrems tenim possibilitats i camp per recórrer. I per tant és una situació interessant a tenir en compte. Us parlava una mica dels 8 parcs de la ciutat que tenim en bases naturalitzades. Si veieu una mica la distribució dels parcs, coincideix sempre amb parcs que estan en contacte amb Collserola i després també com a important la muntanya de Montjuïc. Aquesta distribució no és aleatòria, és evident que normalment tenim poblacions d'amfibis que de forma natural han colonitzat la ciutat i per tant es situen normalment en jardins que tenen una estructura vegetal molt interessant, i això és un tema interessant quan es parla de gestió, i per tant també són jardins que tenen un ús per part de la ciutadania, un ús més aviat, podem dir, tranquil. És a dir, que no totes les bases de la ciutat són naturalitzables amb aquest grau màxim. Quan ens plantegem naturalitzar una base hem d'estudiar molt bé quin ús n'està fent la ciutadania, quin ús està fent la ciutadania d'aquests espais. Interessant fer el seguiment al llarg de tota la setmana, perquè aquí tenim els jardins de mossèn Cinto Verdaguer, la veritat que és un jardí que quan hi anem ara després és un jardí que et dona un entrar-hi, no? Tens una sensació de pau enmig de la trama urbana, doncs tenir aquests espais són molt interessants i es connecten d'alguna manera amb la natura, però quan hi anem un cap de setmana doncs la cosa canvia, i tot i així és un parc que respecta bastant la vegetació i les basses, tot i que hi ha gossos que s'hi banyen, nens que cacen capgrossos. Per tant, el que us volia dir és una mica això, no? D'estudiar bé l'entorn vegetal i també la pressió a què serà sotmesa aquesta bassa per acabar decidint quin grau de naturalització és convenient, no? D'altra banda, naturalitzar amb un grau màxim sabent que els resultats no seran positius, és evident, ens perjudica a nosaltres amb aquesta voluntat de posar en valor aquestes bases i ens perjudica la visió que la ciutadania té d'aquests espais, no? Per tant, és interessant plantejar-se en una primera fase aquest tema. Unes quantes gràfiques, una mica de l'evolució que han patit algunes espècies en diferents parts de la ciutat, des que s'apliquen aquests protocols de neteja, no?, respectuosos amb la biodiversitat de la fauna. Tenim, per exemple, l'evolució del tòtil, no?, totalment positiva. És veritat que doncs, la ciutat es belluga i hi ha remodelacions a parts, hi ha neteges a vegades que se'ns escapen i són molt agressives, i a vegades hi ha disminucions de les poblacions d'amfibis, però en general diguéssim que les tendències són molt, molt positives malgrat aquestes pertorbacions puntuals. D'altra banda, també les poblacions d'amfibis hi ha anys, diguéssim, que per les condicions climatològiques o per el que sigui, pluges, etc., doncs són dinàmiques naturals, no?, de pujar i baixar. A l'esquerra tenim, per exemple, la granota verda, destacant sobretot el parc de mossèn Cinto Verdaguer, on a partir de l'aplicació d'aquests protocols de neteja l'augment de la població ha sigut important. I bé, anem seguint l'evolució de cada una d'aquestes espècies per parts. Un altre exemple, tenim per exemple el tema de mossèn Cinto Verdaguer. A la gràfica de dalt veureu
una cosa molt, molt curiosa. La diferència entre mascles i femelles. Normalment, en les poblacions naturals tenen una secreció una mica decantada cap a tenir més femelles que mascles. Aquí, al revés, en canvi, tenim això. Les poblacions de mascles o de mínims, o de mascles de poblacions. Quina explicació té? Doncs, precisament, en època de reproducció, els mascles s'exposen molt. Els mascles, en època de reproducció, surten de la bassa, s'exposen, i aleshores és quan, diguéssim, la fauna urbana, entre els gavians, garses, també gats, tornen a sortir els gats com un punt important d'alteració de la biodiversitat de la ciutat, doncs aprenen tots aquests mascles i fan desviar, diguéssim, la secreció de les poblacions. En total, en definitiva, que tots aquests anys d'experiència amb galantos i aquest treball conjunt de galantos, doncs ens ha fet establir aquestes taules de referència. És a dir, tenim cada parc més o menys quins són els seus valors mitjans a nivell de biodiversitat, tant d'amfibis com de fauna invertebrada, i per tant ens serveix una mica de guia per saber, diguéssim, com estan les poblacions i si s'escau, diguéssim, tot i que són partidaris més del tema d'oferir hàbitat i que sigui la pròpia bassa, la pròpia fauna la que colonitza i la bassa, doncs a vegades sí que si la perturbació ha sigut molt, molt forta, doncs fer reproduccions, ja sigui d'invertebrats, libèl·lules, cargols aquàtics, etc. Però està bé tenir aquest punt de guia, no? Que serveix de guia. En quant a l'organització nostra com a diguéssim, Ajuntament de Barcelona, és complexa, val? És una situació complexa perquè la Becasa, és el Barcelona Cicle de l'Aigua, és l'òrgan competent en la gestió de totes les fonts ornamentals de la ciutat, val? I per tant és la seva competència. I això vol dir que primer hem d'actuar també en parcs i jardins, no? I biodiversitat. En tot cas, el Becasa té un plec de manteniment, val? De les bases ornamentals. Dins d'aquest plec de manteniment des del 2016, i això és un fet important per nosaltres, incorpora la tipologia de bases naturalitzades com una de les diferents bases a la ciutat, incorpora com a tipologia, i per tant es defineixen uns protocols de manteniment específics per aquestes bases, i alhora es contracta unes UTEs, una unió temporal d'empreses, perquè faci la gestió d'aquestes bases naturalitzades, val? Amb la contractació per part d'aquestes UTEs de tècnics especialitzats. Val? En aquest cas, per exemple, tenim el Guillem, no? El Guillem Pasqual, doncs, forma part està contractat per la UTE de Fonts de Barcelona i que gestiona tots els parcs de la muntanya de Montjuïc. Hi ha una altra empresa, una altra UTE, que és la UTE de Fomento, doncs contracta l'empresa Eliseu Paisatgista perquè faci la gestió del Parc de la Tamarita, Europarc, Pedralbes i la Vingrota. Ja veieu que la gestió és complicada i això vol dir que ens hem d'esforçar molt en treball transversal, en coordinació, perquè tota aquesta gestió d'aquestes bases naturalitzades arribi a bon port. Només a nivell de pinzellada tenim aquests documents que estaven penjats, els podeu trobar de casa, els que el nostre també el podeu trobar. Són el que us comentava, el plec de clàusules tècniques de contractes serveis de manteniment de Fonts de Barcelona, de casa. Hi ha un altre plec de criteris tècnics per al disseny i la realització del projecte de fonts ornamentals, per tots aquests projectistes que quan fan el seu projecte de remodelació o la creació d'un espai obert, doncs tinguin criteri en quant si volen posar una bassa naturalitzada. És veritat que és de novembre del 2013, per tant, des d'aleshores hi ha molts canvis a fer, i en aquest sentit, tot just acabem de crear una comissió de treball transversal per actualitzar aquests criteris tècnics. I després tenim un protocol intern de la Direcció de l'Espai Verd i Biodiversitat, que d'alguna manera estableix la sistemàtica a seguir quan es produeixen cuidats de bassa. Per tant, com ha explicat molt bé el Sergi i el Guillem, abans
de fer qualsevol obra en una bassa. Hi ha un protocol que defineix que s'ha de retirar tota la fauna invertebrada i invertebrada. També reservar volums d'aigua, això és interessant, volums d'aigua d'una part d'aquesta bassa, val? Per després retornar-la. Es pretén, per tant, que organismes com la puça d'aigua doncs, tornin a colonitzar l'espai ràpidament un cop s'hagi acabat el procés d'obra. En quant als criteris de gestió, Sergi i el Guillem ja han parlat una mica. A mi m'agrada posar aquesta foto, val? Teniu l'omnipresent Guillem Pasqual, abans d'entrar a formar part de la contracta de fons. Però bueno, el que volia ensenyar amb aquesta foto és una mica la complexitat i els diferents actors que intervenen en la gestió d'aquestes bases. No? Són les bases de mossèn Cinto Verdaguer, que l'any doncs, es fa aquest buidat, i per tant a la part de dalt teniu estudiants de l'escola de Rubí i Tobrí, val? Que cada any molt amablement ens ajuden, perquè la veritat és que és una càrrega de treball important, la neteja de mossèn Cinto, ens ajuden en aquest procés. Tenim Becassa, val? Representants de Becassa que òbviament també intervenen. Tenim equips de jardineria del propi parc, val? De la Direcció de Conservació de Parcs i Jardins, val? I en aquest cas tindrem la UTI de manteniment. Val? Per tant, una gestió complicada i que evidentment a vegades hi ha coses que se'ns escapen, però que intentem doncs, que hi hagi una bona coordinació, establint calendaris de buidats, avisant els equips de jardineria perquè amb antelació perquè hi hagi una planificació. En quant a criteris de gestió, quatre pinzellades, val? Perquè el Guillem n'ha parlat una mica. El criteri bàsic per la gestió d'aquestes bases és el tema de la matèria orgànica. Val? Ja ho he comentat, la matèria orgànica es descompon bàsicament per l'acció de bacteris i fongs i com a resultat final d'aquest procés de descomposició doncs hi ha l'alliberació de nutrients al medi. Val? El que hem de vigilar és de no sobrepassar la capacitat que té qualsevol bassa de processar aquesta matèria orgànica. Val? Si sobrepassem, perquè l'entrada de matèria orgànica, ja sigui per fulles, moltes vegades també per escorrentia, val? És a dir, quan hi ha episodis de pluja, doncs moltes vegades les bases no estan prou protegides, ja sigui físicament o en vegetació, hi ha una entrada important de sauló i matèria orgànica. Quan sobrepassem aquesta capacitat, aleshores és quan tenim problemes, no? Perquè s'alliberen molts nutrients al medi i això, algues unicel·lulars i després filamentoses, doncs ens provoquen aquests creixements descontroladíssims. A part, tota aquesta fauna, diguéssim, invertebrada, fongs i bacteris que van processant aquesta matèria orgànica consumeixen oxigen i, per tant, diguéssim que si l'aportació és massa gran, al final acabem amb aigües amb sediments anòxics, val? Que en el pitjor dels casos doncs, donen turbulència a l'aigua i generen males olors i que en alguns casos inclús pot generar l'aparició de cianobacteris que com a producte al final del seu metabolisme liberen toxines, no? I causar episodis de mortalitat. Per tant, un factor importantíssim és el tema de la matèria orgànica i per tant, bueno, això, tenim molt ben representats poblacions de capgrossos, tots aquests organismes de detritívors que s'alimenten de partícules orgàniques com això, cargols aquàtics, larves de fímeres, puces d'aigua, i a la vegada també de predadors per generar aquest equilibri que busquem a les bases. A les filamentoses, evidentment, n'hem parlat, concentracions de nutrients molt elevades, creixement desproporcionats de les masses filamentoses. Una altra cosa que fan és que ocupa tota la làmina de l'aigua. Per tant, això vol dir que moltes vegades la radiació solar no arriba al fons de la bassa, per tant, tots els macròfics, fotosintètics, no els hi arriba la llum, acaben morint i, per tant, tornem a augmentar la concentració de matèria orgànica. No? Per tant, és un problema. Què s'ha de fer aleshores amb el tema de gestió per retirar-les tan aviat com sigui possible, però evidentment cal respectar el període de vivificació i la reproducció dels amfibis. És a dir, durant l'època de la primavera, de març a juliol, doncs cal evitar retirar aquestes algues filamentoses perquè poden contenir postes. Val? Aleshores,
si no és una situació d'urgència, que a vegades apareixen, per tant, en ple període de reproducció d'amfibis ens veiem obligats a reciclar filamentoses, doncs, si és possible, evitar-ho, i en el cas que s'hagi de fer, doncs, fer aquest procés de rescat de fauna, val? Per a dir, a la retirada de les algues filamentoses. Interessant també, i això evidentment està en el fet de manteniment de la caça, és seguir els paràmetres, diguéssim, fisicoquímics, per seguir una mica l'evolució i preveure l'estat ecològic actual de la bassa. Val? No hi entrarem molt en detall, però sí que es fan tota una sèrie de seguiments d'aquests paràmetres fisicoquímics, s'analitza el pH, els nitrits, l'amoni, interessant tenir en compte que són productes de la nitrificació i són productes que generen toxicitat a tota la biota de la bassa. Val? Per tant, hem de mantenir-los en els límits establerts. Després tenim els nitrats i els fosfats, evidentment, que ens donaran aquests descontrols a nivell de filamentoses, l'oxigen morisol. Val? Per tant, anar pautant una mica l'estat actual de la bassa amb la idea de preveure una mica, no? O anticipar-se a situacions que puguin generar problemes a nivell de manteniment. L'altre, també n'hem parlat, espècies exòtiques i invasores. El gat no ho veig, se m'ha colat aquí, però bé, actua com a tal. Segurament ja ho sabeu tots, no? Són tant les tortugues, els peixos, els carpins, els cans de riu, les gambúixies, tenen un comportament depredador molt acusat i, per tant, en poc temps acaben devorant tota la fauna invertebrada de la bassa, i això és un desequilibri important en el qual, diguéssim, hi lluitem molt en relació a determinades basses que estan en un context molt urbà. No? Sempre expliquem l'exemple de Turó Parc, val? És una bassa, diguéssim, que de les que tenim potser és la més urbana, i quan ve el període d'estival, la gent se'n va de vacances i ens allibera peixos i tortugues, per tant, tota aquella feina que hem estat controlant, de cop i volta es descontrola. Què podem fer al respecte? Doncs informació i pedagogia, no? D'aquesta situació, no? De no produir alliberaments d'espècies que, d'altra banda, són, sabeu, que estan inclosos dins del reial decret el sistema d'espècies exòtiques invasores. Val? Per tant, bueno, és un fet important. També tenim algunes bases on conscientment deixem que hi hagi espècies exòtiques invasores. Val? Estem parlant de bases que al llarg del temps ens han donat molts problemes de gestió i hem optat pel final doncs, mirar petits, bases determinades. Per exemple, podria ser el llac gran del laberint d'Horta, després també tenim Ciutadella, etcètera, etcètera, on d'altra forma de la ciutat doncs, sigueu beneficiada. No? Tenim tot el parc sortint els esplugadors, doncs el Bernat Pescaire, no? Que tenim també col·legis molt importants al zoo de Barcelona, és un ocell que utilitza aquestes bases doncs, per alimentar-se. No? I per tant, bueno, com que a nivell de gestió són molt complicats d'això, doncs, també tenen una biodiversitat associada que en un moment donat pot ser interessant, sobretot pel tema de recursos. Neteges anuals. Val? Fins ara veníem amb un criteri, diguéssim, al llarg d'aquest tot aquest temps, aquest treball conjunt també amb BECASA, el Barcelona Cicle de l'Aigua, on totes les bases es buidaven anualment. Val? Independentment del seu estat, hi havia un buidat, diguéssim, per fer la neteja. És un criteri que una mica anem canviant amb la idea que una neteja també és una pertorbació. Per tant, hi ha masses que al llarg de l'any mostren un comportament excel·lent, no hi ha una transferència de l'aigua important, hi ha poblacions d'invertebrats molt ben representades i, per tant, en determinats casos, sempre consensuant la situació amb la direcció d'espais verds, de caça i les UTIs de manteniment, doncs decidim en no fer buidats. Val? En el cas que s'hagin de fer buidats, doncs això, en l'època de menor activitat biològica, per tant, de novembre a febrer, i aplicant els protocols de retirada de fauna, no? Que hem comentat, val? Tant de fauna vertebrada, invertebrada, es posen la fauna en dipòsits, a vegades en piscines, es reserva un volum d'aigua també
sistema per després retornar-lo a això, amb la idea d'ajudar que després de la neteja el sistema maduri ràpidament i aconseguim aquest estat òptim que desitgem de la bassa per assolir aquesta transparència i aquesta qualitat que, també que ens exigeix la ciutadania. Val? A nivell de vegetació tenim, és a dir, són els equips de jardineria de Parcs i Jardins els que són responsables del tractament de la vegetació. Val? Important també això que comentava el Guillem, val? Necessitem vegetació exuberant que ens aporti totes les funcions ecològiques, a nivell d'oxigenació, de captació de nutrients, val? La creació de biòtops, val? Però també és important fer un manteniment d'aquesta vegetació. Val? La vegetació és una de les principals fonts d'entrada de matèria orgànica en una bassa i per tant hem de retirar fullera que pugui ser setmanalment, val? Per evitar aquesta entrada de matèria orgànica. I la vegetació també s'ha d'anar gestionant, aprofitant els buidats anuals per fer la divisió de mata, les podes, el que convingui. Aquí hi ha alguns exemples una mica de vegetació, tenim l'olivera de tres pins, a part de la tamarita, bueno, una mica perquè dèieu que és veritat que les bases han de tenir aquest component ornamental, però a la vegada també han de, diguéssim, treballar per incorporar la funció hàbitat d'aquests espais, i per tant el que pretenem en aquests espais és que siguin punts importants de biodiversitat, el que s'anomena hotspots de biodiversitat, i que bueno, ens ajuden ornamentalment i en biodiversitat, i a més tenen el discurs pedagògic. L'exemple que us explicava abans el Guillem és un exemple que tenim als horts urbans de Can Cadena, hi ha una antiga bassa de rec, és una bassa que ens havia donat molts problemes a nivell de gestió, de fet es practicaven dos, inclús tres buidats anuals per un tema de mosquits, tot concentrat des que començaven les altes temperatures, primavera i estiu, finals d'estiu, tenia molts problemes de mosquit. Els jardiners del parc d'aquests horts urbans que estan allà al districte de Sant Martí, és l'hort de Can Cadena, ens van avisar, diu, sí, hi ha molts problemes de mosquit, perquè no intentem fer un procés de naturalització. Òbviament, es va compartir l'experiència, es va compartir la proposta i simplement amb aquesta acció tan senzilla de posar quatre jardineres de llit i joc, nanúfats, i fer una aportació de fauna invertebrada i de granota verda, doncs aquesta és una foto de la setmana passada, crec. Ja veieu, no? Quin canvi, no? El sistema està madurant, és veritat que quan fas un procés de naturalització necessita temps, val? És a dir, fins a assolir aquest òptim, aquest equilibri, diguéssim, que anem perseguint, doncs a vegades fa falta un procés de temps, variable en funció de les dimensions, de les profunditats, de molts factors, però sí que cal tenir una mica paciència, però al final arribem a resultats tan positius com que la bassa està naturalitzada, la bassa genera moltes interaccions amb diferents grups faunístics i la bassa ha permès controlar el tema dels mosquits, no? Per tant, tot és positiu, en aquest sentit. A l'Idea de Tres Pins, és el centre que us comentava abans, el nostre centre neuràlgic, la referència de tot aquest projecte. Després l'anirem a veure, hi ha una torre de ratpenats. I que el 2017 vam començar també un projecte d'incorporació de planta aquàtica a totes les bases de la ciutat. Comentava, no només naturalitzades, és a dir, a la ciutat hi ha molts espais, diguéssim que ara actualment estan clorats químicament, i el que fem és baixar les dosis de clorificació al mínim per permetre el desenvolupament de la planta aquàtica i aportar-hi vegetació. Val? Guanyem amb criteri ornamental i al baixar aquest nivell de cloració cap a mínims també permet el desenvolupament de certa fauna invertebrada. Val? Per tant, és un grau que comentava, un grau intermig de naturalització. Evidentment, la voluntat és que al final acabi desapareixent la dosificació a nivell de cloració i convertir-les en bases d'invertebrats. No? És a dir, que qualsevol hi hagi una capacitat vegi
una floració atractiva, vegi una qualitat d'aigua interessant, es pugui fer les postes, l'estadi d'arbari, després la retorna es posi i generar doncs, potser un grau intermís de naturalització. És una possibilitat que tots just comencem a plantejar. Val? Bueno, això simplement que una mica malament, el procés aquest també implica coordinació amb diferents actors. Tenim el programa de diversitat i parcs i jardins, el que seria conservació, en què ens anem fent propostes mútuament. Escolta, podríem naturalitzar o posar planta en aquesta bassa? Doncs, a vegades la proposta ve pel propi conservador, es fa la petició de planta, és l'equip de jardiners de l'Olivier de Tres Pins el que prepara la planta aquàtica amb assessorament de Guillem Pasqual, de la Garanco, i llavors es van fent totes les comandes. El Sergi acabat amb una foto de vegetació, el Guillem amb una de fauna i jo també acabo amb una cosa que em sembla del tot interessant i és el potencial pedagògic que tenen totes aquestes bases i que les hem de posar en valor. N'hem d'explicar quins són els objectius, quin és el tipus de gestió i el per què d'aquest tipus de gestió, que al final no és més que seguim aquest procés d'incorporar la natura a la ciutat. No? Necessitem i volem incorporar la natura a la ciutat i per tant les bases poden ser un bon referent en aquest sentit. Val? Moltes gràcies per l'atenció i si hi ha alguna pregunta que vulgueu fer, doncs endavant. S'han de conèixer prèviament, no? Per no entrar a l'equilibri natural.